És una pista de ball. Sí, està contornet. Ah, molt bo. És... Coneixem el de la pista i ara sempre ballarà i es trobarà amb l'altre que ve pel laberint. Ai, que bo. És boníssim. Però és que l'altre no troba... Ara farem uns moviments aquí a la pista. Però és que encara no ha entrat. Ah, que bo. Però és que hem de fer aquí comença la coreo. És boníssim. Com ho hem fet? Doncs amb aquest sensor d'aquí, i és els ultrasons, el que farem és resseguir la paret fins que aquest d'aquí també ens detecti o no ens detecti la paret perquè no xoqui. Aleshores, l'hem programat que va fent, va resseguint aquesta paret perquè la troba amb una distància determinada i quan s'alinea més, fem gir fins que trobem aquesta paret aquí i aleshores ja girem. I frena en la línia negra. Molt bé. I després què farà aquest robot? Es trobarà amb aquest. Es trobarà amb la Fiona. Es trobarà amb la Fiona. Ballarà amb l'altra, no? Ballarà amb la Fiona. És la recta que buscava la Fiona. Molt bé. I la Fiona està esperant-lo. La Fiona encara està prenent a ballar. Encara està prenent a ballar. La Fiona li ensenyarà a ballar perquè copiarem el seu programa i li posarem en ell. I així ballarà. De fet, l'estarà prenent. Molt bé.